El districte de Sant Martí, en vista del gran nombre d'antigues fàbriques o naus industrials, ara ja en desús, disposa d'una àmplia oferta d'espais per acollir nous equipaments. Aquestes fàbriques, instal·lades en grans espais, han propiciat la concentració de diferents equipaments en un mateix recinte. Un clar exemple és la desapareguda fàbrica de Can Saladrigues, en el barri del Poblenou. Aquest conjunt industrial, construït el 1884, un dels més antics del barri, acull actualment un casal de gent gran. Aquest casal ocupa la planta baixa de la fàbrica, però està previst que durant l'any que ve acabin les obres que donaran lloc a una biblioteca de barri, al centre d'imatgeria festiva del Poblenou, a més del centre de cultura industrial del barri. A més, resulta que molts dels actuals usuaris d'aquest equipament van ser en el passat treballadors de la fàbrica. Hi ha molt soci d'aquí que diu, jo aquí he treballat, jo aquí he passat les meves hores amb els talers, amb els teixits i tot això. Llavors, clar, el poder tenir una cosa que forma part de la teva vida, que forma part del que ha sigut diguéssim, les teves vivències i la teva història, i que ara ho puguis tenir pues, com a casal, com a biblioteca i com a museu, pues, clar, vulguis o no vulguis, és una cosa que la gent s'ho estima, la gent pues, ho vol i la gent està contenta, i llavors pues, defensa en que aquest manteniment i aquestes coses pues, estiguin vives aquí en el Poblenou. Can Saladrigues és una de les més significatives, però no és l'única. Un altre exemple és la fàbrica Alchemica, al barri del Clot. L'adquisició d'aquest recinte fabril, fortament reivindicat pels veïns de la zona, es va produir l'estiu passat. Aquest espai s'omplirà amb diferents equipaments, com ara una biblioteca i un centre de barri, una escola bressol, una residència i un centre de dia per a gent gran. Un altre exemple de concentració d'equipaments a partir d'antigues naus industrials és la construcció del centre cívic del parc, situat sota el parc de l'estació del Nord, en els límits del districte. L'antiga fàbrica de begudes gasoses, Sàndaro, serà ben aviat un centre cívic on a més hi haurà un casal d'avis i un centre de barri. La rehabilitació d'antigues fàbriques, no obstant, no és l'única forma de crear equipaments. Les noves edificacions també estan enfocades a la concentració d'equipaments en un mateix recinte. Un cas clar el tenim en els diferents usos que s'han donat al solar de la Cruïlla entre els carrers de Concili de Trento i de Bilbao. Aquesta mitja illa compta amb un centre d'assistència primària, una residència per a gent gran, l'escola d'adults del Clot, a més dels locals dels Castellers de Barcelona. Altres equipaments destacats del districte són el centre de barri de Diagonal Mar i el centre Fòrum. El primer ofereix diferents serveis socioculturals per als veïns de Diagonal Mar, mentre que el centre Fòrum dona assistència mèdica temporal a persones grans amb malalties cròniques o que necessiten una atenció específica. Gran part d'aquests centres estan inclosos en el Pla d'Equipaments 2004-2007.